Estirament de la zona pectoral. Per fer aquest exercici, deixa el mòbil o tableta damunt una superfície estable. Ens asseiem un poc més endavant a la cadira, separant l'esquena del respatller. Estirem els braços cap a darrere i cap avall amb els dits entrellaçats, estirant la part anterior de les espatlles i la zona pectoral. Respirant lentament, estirant fins notar la sensació de tibantor i no de dolor, i mantenim la posició durant 15 segons, sense forçar. Després, tornem a la posició de partida.